L'afició d'un jove mallorquí i l'empenta de dos amics seus són la llavor de Salvatge Cervesa Evolutiva, una cervesa artesanal produïda íntegrament a Mallorca. Si vosaltres també sou emprenedors i ens voleu contar la vostra història, ho podeu fer escrivint-nos al correu emprenedors@ib3tv.com. Una cervesa artesanal, elaborada amb aigua de la Serra Tramuntana. Nosaltres som Gypsy Brewers, això vol dir que anem per fàbriques. Hem començat a Puigpunyent, a Cas Cervecer. Ara actualment estem a Sollerica, a Solla. I, bueno, i la nostra intenció és anar moguent-nos per la illa i, per què no, pues, per la península. I si qualcú em diu que és possible, pues, sí, inclús europeu, a nivell europeu. Tenim una Cremale, tenim una IPA i tenim l'edició Boscana. Tot va començar com un hobby. Jo, després de sortir de classe, feia elaboracions a nostra de 25 litres. Faig feina a l'hostaleria i anava donant cerveses, pues, als coneguts, gent més o menys renom, cuiners i tal. I entre cometes ells me van animar, diguéssim, a Etio, llançat en el mercat, pues, perquè pot funcionar. Jo volia un disseny, pues, això, que a la nevera se veiés de les 300 cerveses que hi ha a una nevera, que són portes de vidre, pues, i escollies la Salvatge per el disseny que té. El Salvatge és, com diu el nom, és un element salvatge, i nosaltres vam tirar de, pues, el més primitiu, que són els animals salvatges, i en aquest cas els animals de la illa. Tenim el boc, que és de la Cremale, tenim després el mussol, que és de l'edició Boscan, i després tenim una IPA, que és més forta, en la qual he volgut fer un ca de bestiar. Ahora mismo, después de la aceptación de este primer año, a corto plazo, le vamos a llamar un año, yo creo que intentamos triplicar o cuatriplicar lo que ha sido la producción y el público efectivo al que vamos a llegar. No tenir un producte sincer, en el sentit de si vens un producte de qualitat, que sigui de qualitat, que no el disfracis. Dedicación.